El veïnat de la coneguda com a finca de l'Ermita s'havia manifestat per parar el desnonament i, de moment, ho han aconseguit. El jutjat de Llíria ha atès les al·legacions de l'Ajuntament de la Pobla per 31 famílies amb risc de vulnerabilitat. Un desnonament que s'havia planificat pel dimecres 9 de desembre a les 9 del matí. Però pel moment el xutxe ha ajornat per dos mesos el desnonament de 31 d'aquestes 38 famílies en risc de vulnerabilitat social i que afectava un total de 94 persones, 25 d'ells menors, 3 discapacitats i una dona embarassada. A més, des de l'Ajuntament s'ha avançat que el dimecres a les 9 del matí l'alcalde de la pobla, Josep Vicent Garcia, es reunirà amb el vicepresident i conseller d'Habitatge i Arquitectura Bioclimàtica, Rubén Martínez Dalmau, per fer balanç del treball fet per aconseguir la paralització del desnonament dels habitatges del carrer L'Arxila 97-99 i Sant Sebastià 108. A més des de l'ajuntament s'ha anunciat que han treballat en solucions conjuntes per a les famílies afectades i que es farà una visita als habitatges afectats on es parlarà amb els veïns. De moment una bona notícia per a aquestes 31 famílies que podran passar el Nadal a casa.